Soc la Concha Delgado Gutiérrez i soc llevadora. Formo part de l'equip de llevadores de la Casa de Naixements Migjorn. A la Casa de Naixements Migjorn acompanyem a les famílies que volen rebre els seus fills d'una manera més fisiològica, més natural, respectant els ritmes tant de la dona, del seu part fisiològic, com els bebès en el seu ritme que necessiten per néixer. A la Casa de Naixements Migjorn el que ens mou és, per una banda, poder donar aquesta benvinguda, aquesta rebuda amb els bebès que arriben a aquest món, perquè estic convençudes de que un bon naixement repercutirà després en els futurs individus d'una societat millor, no? Pensem i volem. D'altra banda, que les dones puguin tenir un part fisiològic respectat amb els seus ritmes i amb els seus temps. I després, com a tercer aspecte, podríem dir que acompanyar les famílies en tot aquest procés que significa des de que s'enteren que estan rebent, no? Estan esperant una nova criatura, quan s'enteren que estan embarassats i volen que els acompanyem, doncs acompanyar tot aquest procés que vol dir convertir-se en una família. A nosaltres ens agrada molt treballar en equip, som una cooperativa independent, autònomes, i això ens permet una llibertat de no tenir que complir uns protocols perquè no estem escrites a cap centre de salut o centre hospitalari. Aquesta autonomia ens permet acompanyar a les famílies i, sobretot, individualitzar molt amb les necessitats que quan arriben s'expressen, els seus desitjos, com volen. Sí que ens basem en les guies internacionals, els guies NICE, que ens van guiant en la pràctica de com ho hem de fer, però per nosaltres és molt important no tenir que complir uns protocols, sobretot quan no els hem fet nosaltres, no? O pensem que estan obsolets. I tant si esteu esperant una criatura com si no, i ens voleu venir a conèixer, estem a Sant Vicenç de Castellet, podeu contactar amb nosaltres a través de la nostra web, a través del nostre telèfon i a través de les nostres xarxes socials.